Ferran, molt bona nit. Bona nit, Tuti. No sé si dir bona nit o què, perquè quina nit de derrotes, i és que els dracs perden després de 2 anys de no fer-ho, tot i que continuen líders. Sí, per això va ser una derrota sorprenent, perquè justament tota la temporada passada van fer una temporada perfecta, no van perdre cap partit de Lliga, i aquesta temporada al moment portaven 7 victòries els badalonins, però tard o d'hora havia d'arribar aquesta derrota i va arribar a Reus. Val a dir que el partit va començar bé pels dracs, perquè en el primer quart va haver-hi un intercanvi de cops, els dracs van acabar aquest quart amb 14-20 guanyant, a la segona meitat protagonisme per les defenses, amb un tots down per banda només, i això va deixar el marcador amb 20-26, o sigui que van anar al descans els dracs encara guanyant, però a la segona part el domini va ser totalment dels reusencs, que d'aquesta manera, Tuti, marquen una mica, donen un cop de puny sobre la taula i es presenten com a candidats a arrebatar-li el títol a l'actual campió, que són els dracs. Per tant, interessant aquesta victòria dels de Reus, perquè posa una mica més d'emoció a una lliga que de moment els dracs estaven demostrant que dominen a la perfecció i, com bé deies, segueixen líders, per tant, encara tenen a la seva mà jugar aquests play-off a casa, que això ja està assegurat, i per tant és una derrota que no és tan preocupant pel moment de la temporada que s'ha donat. I parlem d'una nova modalitat per practicar el futbol americà, que el que vol és apropar aquest esport a la gent, no? És una modalitat que es diu Football 6 League, això vol dir que juguen, en comptes d'11 jugadors com el futbol americà, en juguen 6, ho fan en un camp diferent, més petit, aquí ho veieu a les imatges. La intenció és que això sigui en pavellons coberts. I el motiu d'aquest canvi de mides i això és accentuar més la passada, aquestes passades de tots down que veiem, les carreres, una manera de dinamitzar més el joc del futbol americà perquè el capti la gent d'una manera més atractiva, sigui més espectacular i sobretot que es pugui practicar en qualsevol pavelló, que si en aquest país hi ha coses, són més pavellons que no pas camps de futbol, per exemple, i això farà que es pugui practicar. Els equips seran de nova creació, o sigui que no hi ha cap equip dels que actualment juguen al futbol 11, podríem dir. Per tant, no hi ha un equip de Badalona pròpiament dit, però això sí, el fundador dels dracs, en Pere Moliner, és un dels que porta tota aquesta lliga que haurem d'esperar, perquè hi ha un calendari que això és una tryout, Tuti, això que veiem aquí, la prova de jugadors, el que es va fer a Bigues i Riells, és la segona vegada que s'organitza una així, n'hi haurà 2 més, el 23 d'abril a Madrid, el 14 de maig a Salou, on també es faran aquestes provatures perquè els jugadors tastin una mica de què ve aquest joc, i el 27 de maig ja hi haurà un draft, que vol dir que els equips ja escolliran quins jugadors volen que configurin cada un dels equips, o sigui que ja hi haurà l'elecció. Tot això perquè juny i juliol hi hagi els Star Games, que seran 3 o 4 partits per començar a fer bullir l'olla sobre aquest esport, i ja la primera lliga està programada, ja hi ha data, però encara falta perquè serà entre maig, juny i juliol del 2018. Per tant, escalfant motors, nosaltres ja vam presentar aquest esport, Tuti, al 360, amb en Pere Moliner justament, i ara haurem de veure com reacciona la gent. De moment, els que van estar, els 30 jugadors i l'estaf tècnic que van estar en aquesta trobada, es mostraven molt satisfets pels resultats que va tenir. Per entendre's, és com un futbol sala, el camp són 30 jardes, 6 jugadors per equip, i de fet això es juga a futbol arena, que així es diu als Estats Units, des de l'any 87. El que passa és que allà juguen 8 jugadors per banda, amb un camp de 50 jardes, perquè ja les instal·lacions són completament diferents, i això llavors ho hem adaptat aquí al nostre país a la realitat, que són uns pavellons més petits. Ara de moment estem jugant a instal·lacions, o sigui, estem adaptant una miqueta sobre la realitat que hi ha aquí, no? El més complicat és que ells no estan acostumats a jugar amb aquest camp més reduït, llavors el que ens agrada és que tinguin una primera experiència dins del camp, veure la il·lusió, les ganes que hi posen i que els agradi a ells, que els cridi també l'atenció al poder jugar a aquesta modalitat. Molt divertit, molt dinàmic, intens. El que parlem amb altres coaches, que es queixen els amics, és allò, que és molt lent el futbol americà 11, i aquí el 6 és ràpid, juguem molt intens, divertit, una bona experiència i que creixi el futbol americà aquí. I aquest cap de setmana ens hem desplaçat fins a Granollers perquè hi ha hagut la primera trobada entre els alcaldes o representants dels diferents ajuntaments que estan dins de l'organització del Mundial d'Handbol Femení de 2021. Entre ells, veiem aquí a l'alcaldessa Dolors Sabater, també a la regidora d'Esports Maria Gallardo, que van acudir a aquest partit, Tuti, al Granollers Canyamelar València, que malauradament van perdre les de Granollers, però que al cap i a la fi era per fer el primer contacte. Això es va escollir la seu a París fa aproximadament un mes amb el Mundial d'Handbol masculí,
i això és la primera trobada per començar a apropar sensacions de les diferents subseus que hi ha, com dèiem, una a Badalona, on en principi s'hi jugarà la final, i també per començar a posar el calendari, com es anirà organitzant, falta molt de temps. Ara veiem a Carme Forcadell, que va presidir aquesta comitiva de diferents representants d'ajuntaments. La col·laboració que tenim aquests municipis en fer possible, en ser subseus per poder fer possible aquest esdeveniment important del Mundial del 21, amb aquest compromís amb l'esport femení, doncs avui és una trobada important per conèixer-nos més a nivell i també per veure possibilitats de col·laboració esportiva en general, i començar a avançar amb aquest compromís pel 21. A Badalona, des que va desaparèixer l'últim club que practicava handball, doncs ara en aquests moments no n'hi ha. Tant de bo aquest compromís i aquesta participació nostra en el Mundial estimuli el sorgiment d'algun equip, perquè és important que hi hagi molt d'esport, molta pràctica esportiva i també especialment femení, que l'esport femení es potenciï i que s'acompanyi. I entre tanta derrota, Tuti, et porto una victòria, la que va tindre fora de casa, ara aquestes són imatges de l'últim partit aquí a casa, però el Sosmàtic Badalona va aconseguir guanyar 2-4 al Vilablareix aquest cap de setmana, això els fa actualment, ara ja, campions d'aquesta primera divisió i per tant jugaran ara els play-off, que ja ho tenien assegurat això, Tuti, jugaran els play-off d'ascens a la divisió d'honor, però havent sigut campions de grup. Per tant, una bona notícia, una victòria, que a més dona aquest títol de Lliga als de Badalona. Doncs gràcies, Ferran. Fins dilluns vinent anem a repassar agenda. Partit entre el Divina Joventut i el Gran Canària, diumenge a 2:15 del migdia. Badalona-Barça B, diumenge a les 5 de la tarda. I també a les 5 de la tarda, Futsal Iris Malgrat. Doncs res més, ens retrobem dilluns vinent aquí a l'Esport. Que vagi molt bé la setmana.